Sí que hi ha alguna petita informació sobre aquest edifici, però no en teníem constància clara ni de la seva entitat, ni de les seves dimensions, ni de les seves característiques. Per tant, la seva localització ja és un element importantíssim. La segona cosa és que, com que sempre ha estat cobert de vegetació, sí que s'intuïa que hi havia un petit turonet aquí, però no es veia el que era. Una vegada vam fer aquesta desbrossada vinculada a les millores de la carretera, es va veure que en alguns punts les parets conserven més d'un metre de potència, en alguns punts fins i tot 2 metres. D'amplada? D'alçada, en alçat. I en amplada són construccions d'entre 50 i 60 centímetres. Murs de molta entitat lligats amb morter de calç. Per tant, estem parlant d'uns paraments molt importants. Tot i que no s'ha fet cap intervenció arqueològica sobre l'edifici en concret, que només s'ha fet una neteja perimetral de la part que inicialment estava afectada per l'obra, sí que hem pogut entreveure que l'edifici tindria una planta trapezoidal, és un quadrat una mica així entregirat i que té una superfície de 500 metres quadrats, només l'edificació. La part que hem pogut veure amb una mica més claredat és segurament un annex adossat, enganxat aquí a la banda de la carretera, diguéssim, enganxat a l'edifici principal, i els estudiosos i la poca documentació que es coneixia, feta pel Jordi Bolós, parlava que a la part superior hi podrien haver-hi 2 torres, però no ho sabem. A banda d'això, i proper a l'edifici, hem localitzat 2 enterraments, semblen adolescents o joves, diguéssim, que és difícil de situar-los, estan en procés d'estudi. Ens trobem apartats de l'església de Santa Maria de Fares, haurem de veure si l'estudi antropològic ens aporta alguna informació més perquè els puguem situar tant cronològicament com per donar-los un altre context. Sí, bueno, de fet ara s'ha identificat tot, molta cosa es tornarà a tapar, quedarà aquí, la informació ja s'ha extret, i potser el que és la construcció, que és una casa forta medieval, doncs aquesta a la llarga pot ser que la intentem doncs, mirar de restaurar-la i doncs, fer una mica d'excavació i treure més profit. Aquestes estructures negatives corresponen a sitges, que estan amortitzades entre el segle III i primer abans de Crist, és a dir, finals de l'època íbera i començament d'època d'invasió i de romanització aquí a la península. Els materials que surten, bàsicament doncs, tenim àmfores, tenim vaixella de cuina i tenim alguna, sembla, una vaixella una mica més acurada de parets fines. Al final, quan ja deixa de tenir ús aquestes estructures, el que fan és abocar la porqueria, entre cometes, que és el que nosaltres recuperem i ens serveix per datar aquestes estructures en la seva amortització.